Que dius que què? Que qui? Però quan? I com? Com? De quina manera? En sèrio? Però per què? No m'enredes, eh? Així? Tan així? No, si pot ser que sí, que tingui raó, però no sé jo qui si em cresqui. És per si les mosques fas, mosques de color. I dius que... Com? Vols dir? Tant? No m'ho crec, eh? És impossible. I tota cota! Passis, home, fora cosa de locos. Així, dius? Així? Oh, si pot ser que sí, que tingui raó, però no sé jo qui s'hi engresqui. És per si les mosques, saps? Mosques de colors. Tenim mosques blaves, també n'hi ha de verdes, i n'hi ha de morades, grogues o vermelles, mosquetes ben blanques, moscoltes molt negres. I com ens mosquegen les balconyateres. Són puntets de color, volant disparats per l'habitació, fronzents minijets, minidarts armats amb fibló. Ai! Però, i tu? Vaja, quina basada. Uf, doncs clar. Ves? Què volia? Alça, Manela! No exageris tampoc, eh? Cada quan? Després d'aquí? I per sempre, no? No, si pot ser que sí, que tingui raó, però no seré jo qui s'hi engresqui. És per si les mosques fan, mosques de color, de tots els colors.